Començarem aquest acte d'inauguració del mural sobre el pas de les Brigades Internacionals per Barcelona. Primer de tot, agraïments per apropar-vos aquí, aquest matí. I res, donarem inici a l'acte. Tenim el Víctor, que tocarà unes cançons de les Brigades Internacionals de la Guerra. Després tindrem un parlament de l'alumnat del Quatre Cantons, que han estat fent els continguts d'història del projecte de murs de bitàcola. Després el Rock Black Bloc parlarà del seu projecte de murs de bitàcola, d'aquesta necessitat de reivindicar la memòria, com a, la memòria històrica com a patrimoni i com a lluita antifeixista. I després parlaran l'Antònia i l'Antonio de l'Amical de Brigades Internacionals. I finalment cantarem entre tots el Bella Ciao. D'acord? Víctor, vamos allá. Alumnes del Quatre Cantons ens llegiran un manifest que l'han fet la Manuela i l'Aitana i consensuat per la classe. Fa 85 anys del comiat dels brigadistes, que van mostrar solidaritat i compromís amb la lluita antifeixista. D'aquell moment en el qual els brigadistes internacionals van cridar tots a una amb els camarades republicans el lema "No passaran". D'aquell moment en què més de 40.000 persones de més de 53 països diferents van emprendre de manera clandestina el seu camí cap a Espanya, abandonant la seva terra, la seva gent i la seva vida, per lluitar per la llibertat no només d'Espanya, sinó de tot el món. 85 anys que semblen molt llunyans, però que tot i això, encara recordem amb gratitud la grandesa i valentia dels seus actes en auxili del govern de la República, que en aquell moment es veia amenaçat pel feixisme. Quan parlem de les Brigades Internacionals, parlem d'una consciència social plena de llibertat, igualtat i generositat. Per aquest motiu, i amb l'objectiu de conservar la memòria dels brigadistes, l'Institut Quatre Cantons va agafar l'encàrrec de Rock Black Bloc i ens vam dedicar durant 5 setmanes a fer recerca i conèixer la importància del paper d'aquestes persones. Durant aquest temps també hem tingut l'oportunitat d'aprendre sobre casos i experiències específiques dins de les brigades. Entre elles trobem anècdotes tan interessants com l'Evelyn Hutchins, una brigadista que, contràriament al que tothom esperava d'ella, va ser capaç de conduir ambulàncies durant la nit transportant ferits del front cap als hospitals. I anècdotes commovedores com la d'Avelino Brutsikesi, una metgessa que va presenciar com els franquistes, quan ja gairebé s'havia acabat la guerra, van deixar caure als carrers de Barcelona bombes amagades dins de capses de xocolata, que, tot i no ser mortals, van servir per deixar senyals de per vida en tots aquells republicans que suposaven a rendir-se davant la violència sense procedents dels franquistes. A més, aquestes classes dedicades a preservar la memòria dels brigadistes internacionals ens han servit per prendre consciència
anys. Ui, envers de la situació del feixisme en l'actualitat, el que anomenem neofeixisme. Encara avui en dia, la presència del feixisme és forta entre el jovent, especialment a les aules, on podem veure tendències feixistes, misògines, racistes... Per aquest motiu, com a jovent, tots i totes ens hem de comprometre a no deixar que les idees d'aquests brigadistes i el seu sacrifici per la nostra llibertat siguin en va. És important conèixer la història per poder deixar de banda aquestes actituds i que aquest tipus d'injustícies es quedin en el passat. Per això, els joves agraïm molt la possibilitat de participar en espais com aquests, en els quals puguem ser coneixedors de la història que ens envolta. Moltes gràcies i recordeu, el feixisme no és una opinió, és un crim. No passaran. Que no veia. No, però, Joseba. Vinga, les paules. Vinga, aquest. Bueno, hola, se'm sent? Sí? Vale. Bueno, re, primer de tot, moltes gràcies a... La llista és molt llarga de gent a la que hem marronat una mica en aquest projecte, començant pel Joseba, sempre acompanyat per l'Amical de Brigades Internacionals, l'Associació d'Expressos, l'Eurom, i re, bueno, el primer que he de fer també és demanar-vos disculpes perquè coses del directe al QR, mira que he estat fins a les 9 del matí ultimant els detalls i ara mateix no funciona, coses tècniques que s'arreglaran de seguida. Tot i així, si l'escanegeu, aneu a una pàgina que dona error, però que és la pàgina de Murs de Bitàcola, i si apreteu a la pestanyeta de Murs trobareu allà l'entrada en la que ha col·laborat pues, això, el Jordi Martí Bielsa, hi ha diferents articles de l'alumnat i bueno, una mica recull tot el que ha sigut aquest procés. I aquest procés i aquest projecte per mi ha sigut molt important, com tota la filosofia de Murs de Bitàcola i del projecte Brigadistes, perquè el que intenta és, per una banda, fer que els carrers de les nostres ciutats i dels nostres barris parlin, que ens expliquin aquelles coses que han viscut, però en aquest cas també teixir un pont amb la comunitat educativa, fer que els instituts, i jo crec que el Quatre Cantons en aquest sentit ja té molta experiència, vagin més enllà de les aules i que d'alguna manera els espais on fem aquesta activitat siguin permeables, que tothom, tots i totes els veïns i les veïnes que passem per aquí puguem aprendre, puguem veure aquestes coses i que ens serveixin per prendre consciència de la història relativament recent que han viscut aquests carrers i això, i que d'alguna manera també sigui un pont per a les noves generacions, perquè en última instància jo crec que tant el 36 com avui en dia, especialment avui en dia, la millor manera de combatre el feixisme és amb educació, és amb coneixement i amb la presa de consciència una mica de la memòria de tots aquests brigadistes i tots els resistents que van estar a la Guerra Civil, doncs això, posant el cos i donant-ho tot per aturar el feixisme. Aleshores, res, us vull donar les gràcies a totes les que heu col·laborat i res, pues això, que seguim endavant, que darrere d'aquest en farem un altre i que esperem que es mantingui una mica viva la memòria d'aquesta lluita que continua avui en dia. O sigui que moltes gràcies. Vale, ara l'Antonio i l'Antonio de l'Amical de Brigades Internacionals. Vale, bon dia. Per l'Amical de Brigades Internacionals és un honor estar avui aquí amb vosaltres en la inauguració d'aquest magnífic mural del Rock Black Bloc i sobretot per que sigui la cloenda d'unes jornades d'estudi, de reflexió sobre el que ha suposat el feixisme, sobre el que ha suposat la lluita de la classe treballadora i del que ha suposat tot el que és el feixisme i que ens acompanya fins ara. El franquisme va construir una desmemòria col·lectiva global tremenda que encara dura. I el treball que heu fet vosaltres en el tema educatiu, a la classe, el treball en conjunt, és fonamental perquè els joves tingueu coneixement d'on venim, del dolor que han patit les generacions anteriors en la lluita per la llibertat, la fraternitat i la igualtat. A vosaltres us pot semblar una cosa molt llunyana, però jo ara aquí parlava amb el representant de l'Amical Mauthausen, vale? Que jo durant tota la meva infantesa sabia que tenia familiars fora d'Espanya, sabia que tenia familiars desapareguts i no és fins que la maduresa que he tingut interès en conèixer la seva història, no? I una d'aquestes històries és que el meu oncle Jaume Vicente doncs va ser un dels darrers supervivents de Mauthausen, va ser alliberat.
i és un home que va patir tota la vida. Segurament vosaltres també tindreu besavis, rebesavis de gent senzilla que han patit pel feixisme. Per tant, molt d'agraïment a l'Institut Quatre Cantons pels treballs que heu fet sobre les brigades internacionals, sobre les dones brigadistes, pel debat que heu fet sobre el feixisme, que ara és d'extrema actualitat, i moltes gràcies a tot el professorat, a tot l'alumnat, per aquesta feina fantàstica que heu fet. El treball educatiu en temes de memòria democràtica no cal dir-vos que és una de les grans fites que té el memorialisme per desenvolupar. És a dir, precisament, el joc que esteu fent és una de les grans línies d'actuació que té el memorialisme, que es parli més de tot això. ¿Vale? Sobre l'obra del rock. L'obra del rock ens parla de l'art, és una obra d'art, però també ens parla de compromís, de fraternitat, de lluita, de fermesa, de constància. L'obra del rock no va dirigida a l'entreteniment, ni a guarnir espais que siguin més bonics, sinó que ens mostra l'anhel etern de l'ésser humà per assolir la llibertat. I ens explica que vivim en un món difícil, amb molts interessos que les persones estem entretingudes, estem pensant en les nostres coses, en el futbol, en la nostra nacionalitat, etc. Però no pensem, ¿vale? I aquestes obres ens fan pensar, ens fan recordar, ¿vale? Per tant, el rock ja ens ho diu a la seva pàgina, diu l'art és una missió, no una competició. I és una missió de vida. I totes aquestes obres que ens fa el rock ens ajuden a passejar per aquí, pensar tot el patiment i tot l'ideari d'aquesta gent que tenim aquí retratada. ¿Vale? Tot sembla una història llunyana. Les brigades internacionals comencen molt a prop d'aquí, quan es van declarar les Olimpiades Populars a Montjuïc, van venir molts atletes estrangers amb unes idees molt concretes i aquestes persones, després del cop d'estat, es van decidir quedar aquí i començar a lluitar contra el feixisme. ¿Vale? Després, el seu comiat també el vam tenir molt prop d'aquí. ¿Vale? El Passeig de Gràcia, que és les fotos que ens ensenya el Roc Blackland. Barcelona està impregnada de records, està impregnada de dolor. És una gran ciutat, però ens estenya. Tenim aquí una caserna militar, tenim a Montjuïc un castell des d'on es bombardejava la ciutat. Hi ha molt dolor i hi ha molta lluita. És bo que vosaltres ho conegueu, això, que no ho oblideu, que ho tingueu present. Val? Per tant, aquesta història de les brigades internacionals, que em sembla molt llunyana, és molt potent. Per acabar aquest Parlament de la Miquel Brigades, la Toñi us farà quatre paraules més. Jo us voldria dir que per mi especialment és un honor molt gran compartir un Parlament amb la Toñi Jover, perquè la Toñi Jover és un mite vivent del memorialisme, de la lluita antifranquista, de la lluita de les dones. I potser en un altre país la Toñi Jover tindria càrrecs i estaria reconeguda. Per tant, jo estic cofoi avui de compartir aquestes paraules amb la Toñi Jover. Apropa't molt el micròfon. Sí. Altre micròfon. Bon dia, gràcies. I estic molt contenta, sobretot, per la joventut. És ok. Espera, t'aguanto jo, t'aguanto jo. Sobretot per la joventut. Digo, les brigades en parlen de pau, del dolor que provoquen les guerres entre poders nacionals i internacionals, que es resol sempre en el sacrifici de la gent senzilla. La classe treballadora sempre perd i, per tant, ha de ser l'element més actiu en contra de les guerres. Les brigades en parla d'internacionalisme, de com vist des d'un món cada cop més unipolar, persones joves amb idees progressistes i procedents de 65 països van deixar llurs feines, llurs familiars, llurs amors i llurs amistats per venir a Espanya a lluitar per la llibertat i en contra del feixisme, disposats a perdre la seva vida per la nostra llibertat. Les brigades en parlen del feixisme i ens expliquen que cal estar
atents a la tremenda expansió de noves formes d'extrema dreta, inspirades en el fascisme, que cada cop més entesa per tota Europa i a la casa nostra, com si la vacuna que va deixar el nazisme i el franquisme hagués perdut la seva capacitat d'immunitzar-nos. Les brigades en parlen de racisme, perquè es van nodrir de persones d'origen blanc, caucasià, però també d'àrabs, xinesos, berbers, africans i gitanos, que van compartir la seva lluita sense mirar el color de la seva pell, la seva religió, ni el seu idioma. Les brigades en parlen de les dones, de la seva valentia i de com, malgrat els condicionaments de gènere de l'època, van estar al combat i van assolir un paper fonamental en tota la infraestructura logística i sanitària de les brigades internacionals. Les brigades en parla d'amor, d'amor entre les persones i els pobles de tot el món que volen crear una societat més justa i avançada, un món que avui ens pot semblar utòpic, però les brigades internacionals volgueren convertir en realitat. Les brigades en parla de futur, abans més humà, més lliure, més fraternal i igualitari. Un món que volem construir dia a dia en actes com aquell d'avui. I ahir també vas assistir a un acte semblant dedicat a les dones, precisament en la part del Vall d'Hebron. Unes escales que han dedicat a les dones canadenques que van vindre de les brigades internacionals. I avui aquesta joventut meravellosa que esperem que tinguin un futur igual de meravellós. Per tot això, visca, visca les brigades internacionals, no passarà visca. Ni. Visca. I ja per acabar l'acte, l'alumna de l'Institut Quatre Cantons, Manuela, i el cordonista Víctor, ens tocaran el Bella Ciao. Hem repartit algunes partitures, algunes lletres, però bueno, és mundialment coneguda. Questa mattina sono alzato. Oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao. Si yo muero, tu partigiano. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E si yo muero, tu partigiano. Tu mi devi seppellire e seppellire la sua montagna. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellire la sua montagna sotto l'ombra di un bel fiore. E questo è il fiore del partigiano. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Hola, Manuela. ¿Toca una otra? Venga. Sí. Bueno, voy a tocar una canción en inglés también que la cantaban los brigadistas internacionales, ¿vale?
El estribillo, si queréis os lo digo, es muy fácil por si lo queréis cantar conmigo. Dice, all soldiers never die, never die, never die. Repite, all soldiers never die, they just fade away. ¿Ok? Venga, vamos a intentarlo juntos. All soldiers never die, never die, never die. All soldiers never die, they just fade away. Otra vez. All soldiers never die, never die, never die. All soldiers never die, they just fade away. There is an awful house not far away, where we get sweet return, that's three times a day. And my next we never see, that no sure in our tea, and we are gradually fading away. ¿Cómo dice? All soldiers never die, never die, never die. All soldiers never die, they just fade away. Once more, vamos. All soldiers never die, never die, never die. All soldiers never die, they just fade away. Ole. Podrían continuar, pero es que l'alumnat de quatre cantons ha de tornar a l'institut. Querem continuar, no? Però no podem acabar sense fer una foto de família, que jo sé que han vingut molts convidats, també el Carles Viñas, també, que va participar a les xerrades que hem fet a l'institut, l'amica de Brigades Internacionals, el Jordi Martí, que no ha pogut venir, i tants, etcètera, no? La Isabel, també, que vam parlar de les dones brigadistes. Doncs res, per acabar és això. Farem una foto i moltíssimes gràcies per venir. I bé, recordeu, en aquest context on no, l'extrema dreta està en augment, no, on aquesta, tota aquesta gent que està cridant hem passat, doncs nosaltres, no, més que mai, agafem aquest compromís del no passaran, no? No passaran! No passaran! No passaran! No passaran!